jeje. En el backstage está muy bien. Estamos relajados tomando un café. Estamos pensando, yeah, XGGGG. En el backstage está muy bien. Yo solo quiero un techo y el del backstage me sirve. Yeah, yeah, yeah. Camino pel carrer aquí al parque, Carabanchel, sol a la cara, mirant al cel. Passa un avió, és Jesucrist del revés, mirant al parque, no sé què fer. Vull un cafè i un cigarret, com que no chocolate game. XGGGG. Jo taxi, no sé què dir, prenent el sol estic com un rei. És el backstage, és el backstage, és el backstage, però no estem bé. Estàs molt bé, estem molt bé, no estic molt bé i no passa res. Un cigarret, un cafè, sol a la cara, Carabanchel. Surto al parque, yeah, yeah, yeah. Mega crucifix, li fico un missil. Anem a donar un tomb per Carabanchel amb la nostra creu de missil. Tenim una puta nau espacial, és una creu que va volant i hem ficat uns putos missils. Estem superactius a Carabanchel. Yeah, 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 yeah. Winnie, mini, mini, mini. Estem aquí caminant no mort. I si no aquí ja no mort. Ara som cantautors. És el concepte no mort, el concepte mai mort, el concepte mai mort. Estem al parc, super ok, sempre tot super ok. Està tot bé si dona el sol a la cara i hi ha un cafè. Tot super bé, al cap un missil. Què passa? I està tot chill. En veritat està super chill. Yeah. Estem al parc de Carabanchel, prenent cafè i mirant al cel. Està tot bé, tot super ok, tot super ok, sempre tot bé. Ja, és super positivisme, és el nou vanguardisme. Per què no? Sí, està bé, sí, està molt bé. Aquí al parc, sol a la cara, estem com un rei.